Mem una coseta. Això és un missatge per en Javier Aguirre, que jo no sé si vau extinguis o no, però si no, segur que qualcú del Departament de Comunicació del club li pot fer arribar aquest missatge. Tu per què te penses que jo fa 15 dies que duc un bigot? Jo i 3 o 4.000 tios més, per lo que representa aquest bigot, per lo que hi ha darrere. Darrere aquest bigot hi ha l'orgull, hi ha l'amor propi, hi ha la dignitat, hi ha l'entrega, hi ha la lluita, hi ha la fe d'un tipus que no m'ha Don Prats i que va venir amb el seu bigot a treure-nos de segona B, que mos va pujar a segona, que mos va pujar a primera, que va davallar i va quedar, que va tornar a pujar i que mos ha duit a la final de la Copa del Rei, però que no l'ha jugat. I jo estic així, d'indignat. I com jo, a mi me diuen, tu no xerres en nom de tots els mallorquins. Mai. Ara, crec que vull xerrar en nom de molts, de moltíssims, de la gran majoria de mallorquinistes que no entenem perquè Nat Don Prats no va jugar la final de Sevilla. Perquè jo te dic una cosa, si jo me n'he d'anar a Sevilla a jugar la final de Copa i l'he de perdre, la vull perdre amb aquest tio de Montescamp, que per altra banda me fa gràcies. El que vares dir en roda de premsa, Javier, no fa molt que vares dir les coses clares i les amistades largas, per explicar-li a en Rajkovic que no jugaria la final de Copa perquè l'havia de jugar en Dominic Grave, que ha jugat tota la Copa i se mereixia jugar la final. M'apareix fantàstic. Nat Don havia jugat tots els partits de titular. És el màxim golejador d'aquesta Copa del Rei. De tots els equips no hi ha ningú que hagi fet més gol que ell. És el màxim golejador històric d'aquesta Copa del Rei. No ha bastat. No me venguis amb històries d'entrenador, de tàctiques, de sistemes. Hi ha coses que són molt més senzilles del que molts voleu fer creure. Nat Don havia de jugar per tot el que representa, per tots els que vàrem anar a Sevilla, que creiem en ell, que mos hem deixat el bigot, i m'haurà quedat aquesta caravana, i que ja l'he dut de sèrie, però n'hi ha molt d'altres que no, i mos l'hem menjat amb patates. Jo, Javier, te dic una cosa. T'estava molt agraït per tot el que has fet, per salvar-nos des descens, per tots aquests anys. Aquesta no te l'hem perdonat. T'hem perdonat que mos fais un joc que no és aguantador, que si fos gastronomia seria menjar d'hospital. Però el mos menjam. Per què? Per lo que representen aquest bigot, perquè estimam el club. El que has fet en Nat Don, no t'ho perdonam. Jo no sé si això ho havia de dir o no, però és que estic suant i tot. Sí, no sé, t'he vist patir molt ara, me sap greu. Perdó. I t'estàvem escoltant. Però ho dic ben seriosament, tot això, que jo surto aquí a fer un pot sasa, però jo estic en ses.